La Gran Fondo Tarraco compta amb dos circuits en ruta, ben intensos, ben exigents, 148 i 128 quilòmetres, però també la matinal de diumenge amb una crono per equips tan maca i tan espectacular com aquesta. Des de l'altura de la Torre del Rellotge, passant pel Moll de Costa i fins a arribar al Far de la Banya, molts dels participants de les proves, alguna de les dues proves en ruta, també han volgut provar aquesta crono per equips, tot un clàssic, la crono per equips del món del ciclisme, i també un clàssic, la Gran Fondo Tàrraco del calendari de proves cicloturistes de Catalunya, tot plegat sempre sota l'organització del Club Ciclista Camp Clar. Segunda vuelta. Vamos a meter.